La cooperació internacional ha de començar per la cooperació municipal. Els municipis són els primers que dins les seues possibilitats han d'ajudar als països més pobres. D'això ens parlarà el Fons Valencià per la Solidaritat. Nosaltres hem deixat de simplement recolzar aquests projectes de les ONGs econòmicament i també no és que hem deixat de recolzar-les econòmicament, sinó que ens hem dedicat també a impulsar projectes que anomenem municipalistes, projectes que venen a ser un poc el nostre, o l'objectiu, l'origen de la creació de la nostra entitat. Quan parla de projectes municipalistes, parla dels projectes que afecten no als ajuntaments d'aquests països del sud, com a ajuntament, com el que podríem veure o entendre ràpidament en una fotografia com l'edifici de l'Ajuntament, sinó a tots aquells projectes que van a beneficiar a la població d'aquest municipi. Les nostres zones de treball o la nostra zona d'actuació es centra principalment en l'Amèrica Central, en països com El Salvador, Guatemala, Hondures, República Dominicana, Nicaragua, també a Mèxic i en Amèrica del Sud, a Equador, Bolívia, Perú i Colòmbia. I bé, per parlar dels sectors, ja ho he comentat, principalment el municipalista, encara que continuem donant suport i recolzant altres projectes en l'àmbit de la salut, de l'educació, de l'agricultura, dona, etc. I ara fem un repàs de les línies de treball. Com hem comentat, els projectes de cooperació, ho hem anomenat abans també, els tipus de projectes. En primer lloc, els municipalistes, presentats per contraparts o ajuntaments del sud, els que es realitzen directament per una contrapart del sud, els projectes que dissenyem i que gestionem directament des del fons, i després també la quarta línia serien els projectes que presenten ONGs d'ací, del nord de la Comunitat Valenciana, amb un treball o una contrapart en algun d'aquests països. En el nostre caminar, en aquests anys, en el període fins al 2008, s'han dut a terme 213 projectes i amb un cost aproximat de 4.200.000 euros. I en segon lloc, la segona dedicació, encara que, repetim, la dedicació als projectes és la més important, s'endú el 90% de recursos, són els projectes de sensibilització, que englobem baix del paraigües, baix del projecte Municipis Solidaris. El projecte Municipis Solidaris vol sensibilitzar la societat valenciana i en general a tots els agents socials de quines són les relacions que hi ha i que es donen entre els països del nord i del sud, millorar i incrementar aquesta qualitat de la cooperació al desenvolupament que es fa des de la Comunitat Valenciana, donar a conèixer el treball que es fa en cooperació per part dels socis, per això que agraïm novament aquesta invitació. Agraïm la invitació per participar en el vostre congrés i ajudar a visualitzar-nos un poc més. És una feina, la veritat és que importantíssima i normalment és costosa. Ho estàvem comentant abans, ahir en el cafè, que aquests temes els costa arribar als mitjans de comunicació. Desgraciadament no som portades de periòdics a no ser que passe una catàstrofe natural o qualsevol cosa, o altra cosa negativa. De les activitats més importants a destacar del projecte Municipis Solidaris està la campanya Ser Dona al Sud, que tracta de donar a conèixer el treball d'associacions de dones amb les quals el fons té alguna relació o vinculació per a algun projecte. Així a Picassent, com a altres municipis socis, hem portat aquesta campanya de sensibilització que sol ocupar la primera quinzena de març i que des de ja fa 6 edicions és una campanya prou exitosa i ens dona a conèixer de primera mà, en primera persona, per part dels testimonis que venen convidats,
quin és el paper de les dones, de les organitzacions de dones en els països en els quals treballem. I això també ens ajuda a nosaltres per posar un rostre i una veu a aquestes entitats amb les quals col·laborem. I també els ajuda moltíssim a elles de conèixer també, que precisament la cooperació també es tracta d'això, conèixer realitats, projectes, organitzacions de dones i el seu treball així. És una retroalimentació.